que estos avisos que Beast exportarán me sorpresa, sobre todo en forma de granís. Este es el mapa del pronóstico de acumulación de precipitación en toda la zona europea, pero nosotros la que nos interesa es, obviamente, la de la Comunidad Valenciana. Hem vist com han passat els núvols per ací i com van acumulant-se i com passen per la comunitat. Repetim novament que de pocs litres ne tindrem uns quants més que aniran. No sé si ho poden veure vostès bé, en tonalitats verdes i blaus, que indiquen que poden tindre 15-30 litres per metre quadrat de previsió, almenys per a aquests pròxims dies. Però aquesta és la tònica que ens espera per a aquesta setmana. Anem a veure ara sí el mapa de previsió que ens espera demà, tant de matí com de vesprada, i ho fem començant. Fem les temperatures. Anem a començar per les temperatures per a demà, dimarts, dia 3 de setembre. I com era d'esperar, esta dana, aquestes pluges, es venen acompanyades d'una abaixada de termòmetres, que serà més acusada conforme avance la setmana. I si ens fixem, Morella tindrà una màxima de 23, una mínima de 16, Castelló de la Plana 27-23, Sogorb 26-20, València 27-23, Requena 26-19, Xàtiva 29-22, passem a Alacant, Dénia, 29-22, Alacant, capital, 30-23, Villena, 28-20 i Oriola, 31-23. Són temperatures que continuen seguint un poquet altes, però estem ja molt lluny d'aixòs 40 i pico graus que hem estat patint en este estiu. Si podem veure ara sí el mapa de símbols previst per a demà, que és poc esperançador. Si es fixem demà dimarts de matí, podem observar com a tota la zona de Castelló anem a tindre pluges persistents i boniquetes, especialment a Morella, a Castelló de la Plana i en zones de l'interior de Castelló seran un poquet menys intenses. Per la zona valenciana, València capital tindrà pluges dèbils a moderades, zona de l'interior, zones de Requena estarà nuvolat, a l'igual que Xàtiva, que pot ser que caiga alguna goteta, però res important. Ens anem encara cap al sud, Dénia núvols, zona de l'interior, núvols i algo de pluja, a zones d'Alacant capital encara n'hi haurà núvols clars amb alguna goteta i a la zona sud d'Alacant alguns núvolets. Passem a la part de la vesprada, on la situació canvia un poquet prou, perquè si ens fixem anem a tindre algunes tronades repartides pel mapa valencià. Morella, zona de l'interior de València, Requena, València i zona sud d'Alacant, que anem a tindre tronades i algunes pluges, evidentment. Altres zones, com Castelló o interior, núvol, zona de Xàtiva, algun ruixadet amb sol, algun solet i núvols. Xàtiva, Alacant, interior d'Alacant, núvols clars i algun ruixat, i com havíem vist, la resta, tronaetes, tronaetes i tronaetes, que s'espera bona cosa. Ja se va dient que teníem una dana, però una dana que anirà poquet a poquet amainant fins a plegar a esta imatge de divendres, però que vaig a passar a explicar-los a continuació. El dimecres continuaran persistint les pluges. Demanem, com sempre, molta precaució a les carreteres i als fenòmens atmosfèrics. Els vents pareix que també faran alguna passadeta, però anem amb calma. Continuem dimecres, Morella, pluges i núvol, pluges que seran més persistents a Castelló de la Plana, tronades a l'interior de Castelló, passem a València, pluges un poc més persistents a València capital, a l'interior zones de Requena, també més ennuvolat encara i algunes pluges, tormentes a la zona de Xàtiva, passem a Alacant, tormentes a la zona de Dénia, pluges i núvols moderats a la resta del mapa alacantí. El dijous ja comencen a remetre aquestes pluges i comencen a remetre, bàsicament, la dana. I podem observar com ja apareix que els símbols ens donen la senyal que comença a relaxar-se aquesta dana, aquestes pluges i aquestes tormentes. I bona mostra la tenim ací, com ja la zona de Castelló, Morella-Castelló i zona d'interior ja de pluges i núvols forts, passarem a tindre uns núvols un poquet més delicats, per dir-ho així, i amb alguna xicoteta aparició del sol. La mateixa situació es viurà a la província de València, on tindrem sol i núvols, sense prejudici que pugui quedar alguna goteta residual de la dana. Una goteta residual que es farà més patent a la zona sud
de la provincia d'Alacant i a la resta, com podem veure, la situació serà molt similar. Torno a insistir que tindrem sol i núvols, però que, evidentment, no tindrem un horatge per anar molt a la mar a prendre el solet. I el divendres la situació ja canvia per complet, anem a tindre sol i núvols per tot el mapa valencià. Això el que ens indica és una milloria de la dana i que a partir de dissabte i diumenge desapareixerà previsiblement per complet. Anem a veure les temperatures per aquests tres dies, perquè jo dia que esta dana ve acompanyada d'una abaixada de termòmetres de manera anòmala. I així anem a veure d'una manera un poc més resumida. Com podem veure, les temperatures ja baixen. 19-13 Morella, 25-21 Castelló, 26-21 València, 29-23 Alacant, 24-20 Xàtiva i en altres punts com Dénia, 28-20. Temperatures que van rondant aquestes xifres però que baixen. La mateixa situació la tindrem el dijous, on els termòmetres baixen sensiblement, sobretot en zones de Morella, 18-11, Castelló, 25-19, València, 26-20 o 28-21 a la zona d'Alacant. Altres llocs, com l'interior d'Alacant, tindrem 26 de màxima i 16 de mínima, 24-14 zones de l'interior de València o 25-15 a l'interior de Castelló. Anem el divendres si sembla que les temperatures, evidentment, amb la recuperació de l'horatge normal, també es recuperen els termòmetres. Així podem veure com Morella tindrà una màxima de 20, però ja la mínima es queda en un dígit que seran 9 graus. 26 graus de màxima i 20 a Castelló, així ja es nota una xicoteta pujada sensible. L'interior es queda més o menys igual, 25-15, València 27-20, Alacant 29-21. La resta de temperatures estaran per l'estil i que acabaran de pujar el que toca pujar quan ja es recuperen els mapes el dissabte i el diumenge i ja la dana ens ha dit adeu.